Hola, faig aquest vídeo, sobretot per mi, sense saber molt el que haig de dir, i també eh, com perquè hi ha una necessitat, sento com una pressió social que em sembla que ens passa a moltes persones autistes que tenim un grau 1, que és el que representa que necessites menys ajuda. Aquests que ens diuen que no sembles autista, una necessitat que em sembla que necessites demostrar que ets autista, no? Llavors, en relació amb el vídeo anterior, que estava desgastadíssim d'exposició social, d'estar sota la pressió d'haver d'estar adaptant-me, de fer masking, com fer-me entendre, traduir-me, totes aquestes coses, que estava pels terres, se'm nota moltíssim, i perquè es vegi com estic ara, després d'haver tingut l'oportunitat de tancar-me 3 mesos sense veure ningú, perquè havia arribat a un extrem. Em vaig quedar sense casa ni feina, vaig haver d'estar voltant per residències artístiques, que va ser la meva decisió com lluitadora, en plan, bueno, em quedo sense res. Vaig intentar tirar endavant els meus projectes i el meu art i mostrar-lo i tal. I pensava fer un vídeo per cada residència, però l'última que vaig fer a Sant Esteve és que ja no podia més. El 21 de desembre, quan ho vaig presentar, vaig fer un vídeo així com ensenyant els dibuixos que havia fet i tal, no vaig ser capaç ni de parlar, i al final ni l'he penjat. I res, no em vull enrotllar gaire, perquè si no, no ho veu ni Déu, però simplement això, si podeu veure el vídeo anterior, que és el de Calafou, residència liminàlica, per comparar com estic ara, a la data de març, i clar, liminàlica no és el que no mostra el punt en què estava pitjor, perquè això va ser octubre o novembre, i vaig estar fent més coses fins desembre. Dormint, compartint espais on viure i treballar, etc. Llavors, això, necessito demostrar que coses que per la gent normal els donen energia, com són compartir amb altres espais, per exemple, quan he treballat 8 hores en un lloc amb altra gent, acaben donant-me no només esgotament, desànim, que va cap a lo depressiu, etc., sinó eczemes a la pell, formiguejos a les extremitats, no poder dormir, ansietat. I sembla que per molta gent som vagos, tenim molt cuento i molta història. Llavors, simplement això. I no sé per què, si continuaré fent servir aquest canal o com, però m'agradaria que anés per aquí, per visibilitzar el que representa ser autista i que les exigències i la manera de funcionar d'aquesta societat ens emmalenteixen i que hi ha coses que no entenem o funcionen d'una manera que no ens van bé, com el que em va passar al taller, que és que algú va comprar i vaig haver de marxar i per tothom li sembla molt lícit i a mi em sembla una crueltat fer fora d'algú per l'esquena quan aquesta persona viu allà. Tothom dintre de lo comú sembla que és lo normal i és lícit, i en el meu sistema just de pensament doncs és una crueltat. I molts detallets així. Ja m'estic enrotllant 5 minuts, veus? Adeu, potser dic alguna cosa o potser no, vés a saber. Ciao, ciao.